Vam començar absolutament centrats en el tema material, doncs l'assistència personal, l'habitatge, l'accessibilitat, no? Els temes clàssics. I el que hem anat descobrint amb els anys és que hem de posar també temps i energia a la qüestió simbòlica, no? A quins són els valors i la mirada que hi ha sobre la nostra realitat. Perquè sense canviar això, al final tampoc no canvia res. El que vam veure a 2006 és que teníem a nivell estatal la llei de dependència, que reconeixia la figura de l'assistent personal, a nivell de Catalunya la llei de serveis socials, que també la reconeixia, a nivell internacional la Convenció de Drets de les Persones amb Discapacitat, de la ONU, que també establia l'obligació dels estats de proveir assistència personal. Però malgrat això, passaven els anys i la vida de les persones no canviava, això seguia sent un programa petit, no arribava la gent seguia o tancada en institucions o a càrrec de la família. I llavors el que vam veure és que, clar, això estava passant perquè, bueno, perquè hi ha unes altres lleis, no? Aquestes lleis que en diem les lleis no escrites, les lleis que la cultura, que l'art, que els mitjans de comunicació van instal·lant en l'imaginari col·lectiu, no? van configurant una certa idea del que és el món i la realitat, que bàsicament pues, considera la diversitat funcional com, diguem-ne, com un modus de vida molt semblant al d'un infant, no? Hi ha una mirada molt infantilitzadora sobre la diversitat funcional. Pues, si se'ns mira, si se'ns veu, si se'ns valora com a nens, pues, se'ns tracta com a tal i es considera que és natural, que tinguem situacions de dependència, i que ja està bé que sigui així, que ja estem bé amb les famílies, o si no hi ha família, amb una institució que et cuiden bé, no? I llavors vam veure que era necessari canviar això, no? Escriure articles, això sempre ho hem fet des del començament. Crec que és un dels encerts, no només de l'OBI, sinó del moviment de vida independent en general a Espanya, que és ocupar-nos de la generació de coneixement, que és una cosa que sempre s'ha deixat en mans dels experts, no? És començar a produir el nostre propi discurs, el nostre propi relat sobre la nostra realitat. D'uns anys ençà s'ha fet, per això ha cobrat importància treballar l'autorepresentació a nivell de productes culturals i dels mitjans de comunicació, fent èmfasi sobretot en el tema de la sexualitat per trencar amb aquesta visió infantilitzadora. No? En la mesura que ens visibilitzem com a éssers sexuals és més difícil mantenir aquesta mirada infantilitzadora. És per això que la sexualitat s'ha incorporat de manera molt potent, no com un apartat més, no? Després l'esport, la cultura, l'habitatge, no és un apartat més, sinó que és un element clau per canviar la mirada sobre la nostra realitat, no? I per canviar les polítiques. I bueno, crec que tot això ha estat tota evolució al llarg d'això, doncs una dècada llarga, i que ara mateix doncs estem, això, al mateix temps que estem desenvolupant el model de ciutat d'assistència personal com un recurs, diguem, de material, al mateix temps pues, estem fent coses com el documental del Jesuit Fac, o la pel·li de Virtues Ficciones, o la sèrie de Trèvols de quatre fulles de BTV. S'ha de fer en paral·lel com es pot, i tot ajuda, i tot és important, és a dir que si, evidentment, si no tens recursos materials pues, no pots fer vida independent, però si no canvies la mirada, aquests recursos no acaben d'arribar, o quan arriben no són suficients. Per tant, s'han de treballar les dues coses. Fem coses així, intentar obrir la mirada, pues, això, sobretot des de la cultura, des de l'art i la convivència. No? Incidim molt en que necessitem ajuntar-nos i compartir. O sigui que no pot ser que la gent tingui més idea del que és fer un viatge a la Lluna que del que és fer un cafè amb algú amb diversitat funcional, no? Quan ningú ha fet un viatge a una nau espacial, té molta més informació i molta més idea del que podria ser que no del que és això, pues, no? Fer un cafè amb algú diferent, no? Perquè això no està. Quan surt algú diferent, està o volent morir-se o està fent algú heroic. No sortim d'aquí. Llavors, al mig, que està bé, que també són polsos que formen part de la realitat, però és que al mig hi ha molt més, no? I d'això no hi ha cap relat, no? Llavors, pues, no pot ser que això de la discapacitat, i faig servir aquesta paraula
perquè és la visió de la que venim, no penso que sigui una cosa de la que es parla com un tema de conversa o com un tema acadèmic, o com... sinó que al final ha de ser una cosa quotidiana, que estigui formant part de l'entorn de qualsevol, doncs que trobi gent a l'escola, o al forn de pa, o al cinema, o a la platja, o... ha de ser així perquè és l'única manera de canviar la mirada i que sigui una mirada realista, no? Propera amb el que realment és la vivència de la veritat funcional. El model és una eina que ha de ser molt important perquè passi això, perquè al final és una eina que et permet muntar la teva vida com tu vulguis viure-la, no? Que ja no depenguis de la família, que no hagis d'estar, que puguis participar en tots els àmbits socials, perquè l'assistència la tindràs per tot el que necessitis, no? Amb assistència tu pots tenir la teva vida. En el moment que tu tens la teva vida, si tens el teu espai, casa teva, no? Els teus ritmes quotidians, doncs pots relacionar-te amb les persones també d'una altra manera, no? Que no si estàs, doncs això, vivint en una institució o vivint a casa dels teus pares, no? Llavors, sí, és una eina que ha de ser fonamental perquè això passi, perquè hi hagi una convivència i que la diversitat funcional estigui present a la ciutat, no? Per tant, la dificultat no és com gestionem els recursos necessaris per a la gent que vol fer vida independent. El problema gravíssim que tenim és que la immensa majoria de la gent amb diversitat funcional que necessita assistència personal per fer vida independent no té la consciència de que té dret a tenir una vida pròpia, de que té dret a tenir els suports per tenir aquesta vida pròpia i que és possible. Crec que un se n'adona de la gravetat que té això quan pensa en altres àmbits d'opressió, no? Si penses, per exemple, en termes de gènere, no? Clar, jo penso la meva mare, que va néixer a la postguerra, en un poblet perdut a la serra de Màlaga. Si el problema més greu no és que no la deixessin estudiar, que no la van deixar, sinó que ella tampoc li va passar mai pel cap que això fos una vida per ella. Estudiar, formar-se, tenir una feina, tenir una vida pròpia, no. Sinó que estava tot automatitzat, que la manera de viure d'una dona doncs era doncs, casar-se, tenir fills, i que el marit fos bo i la cuidés bé, no? Estem en aquest punt. O sigui, la immensa majoria de la gent amb diversitat funcional està esperant el seu marit. Així, és així de fort i de terrible. Per això, una altra vegada, és tan important tot el tema de la cultura i de més, no? Perquè el primer és despertar el desig. Si tu no tens desig de tenir una vida pròpia, és igual que hi hagi un servei de no sé què, és igual, és que no faràs una vida pròpia. Primer, has de voler tenir una vida pròpia. Ser conscient que tu mereixes, que tens tot el dret de que el teu cos sigui teu, de que la teva vida sigui teva. La gent que no té diversitat funcional té moltes idees al cap de què és viure pel seu compte, no? O moltes maneres de viure. Perquè la cultura ens ha posat moltes imatges al cap, i a l'entorn d'amics, familiars, no? Tothom té una vida, aquest viu així, aquest viu així, això. Tens moltes possibilitats i moltes maneres de viure al teu cap i cadascú es va fent, no? Les persones amb diversitat funcional no. No tenim referències. Ni al nostre entorn familiar i d'amics, ni a la cultura, ni enlloc. Ens ho hem d'inventar tot. I llavors això és molt dur i és molt difícil. Interessant, també. T'obre un espai molt interessant, no? Que al final pots tenir una vida, diguem-ne, entre cometes, molt teva, no? Molt autèntica, entre cometes, tot això. Però és molt cansat. És molt cansat. I hem de fer que sigui possible per tothom. No només per superherois, que sigui una cosa vivible per tothom. I llavors això és com sempre, pues, tu sol no, però en comunitat sí que es pot fer tot, no? I donant-nos suports, que és la gran virtut que ha tingut l'OBI, no? Que ens ha ajuntat una sèrie de persones que cadascú pel seu compte, pues, segurament, pues, alguns potser s'haguessin sortit i d'altres no, però en fer equip, en fer grup, tothom se n'han sortit, no? No hi ha ningú que hagi hagut de plegar perquè no se'n sortia de la complexitat d'organitzar aquestes coses.